Ei! Sabíeu que a Catalunya hi ha un bar per cada 142 habitants? Anem una mica justos. I amb el confinament encara més, perquè ara haurem d'augmentar la distància de seguretat i es reduirà l'aforament dels bars. Anem a fer un córrer bars a veure com està el tema per Solsona, però jo el faré des de casa. El castell. La Ruella. El cobert. Aquest val per dos, el pi i el 314. El càmping. El portalet. Les cadenes. El crostó. L'embut. El racó. La gatera. Ca l'Oller. L'aixeta. Sant Antoni. La graella. L'Espútnic. El Rau. I el Punxó. I em sembla que em quedaré aquí, perquè almenys tinc companyia de la Maria. Bueno, i ara hem fet el correbars, per si ens quedem justos d'espai, us ensenyaré com podem fer un bar a casa. Per fer un bar a casa necessitem... Primer de tot, per tenir un bar és imprescindible que hi hagi una barra. També és molt important que hi hagi música. Un raconet amb una diana. És imprescindible que hi hagi un bon tirador de cervesa. Tenir una tele amb el 324 posat, com més gran millor. Una estanteria amb patates. Un cartellet amb la contrasenya del wifi i, sobretot, que sigui original. Tenir el fil sona. Una màquina traga perres. Tenir una bona cafetera. Una pissarra amb els preus de les tapes. Ampolles d'alcohol. Al fons de la barra, sempre, la caixa de la pasta. Si el bar és prèmium, la cervesa te la porten en tapa. Apa, salut!